Ja ha acabat la investigació per aclarir qui va gravar de manera il·legal la declaració de la infanta Cristina davant José Castro al febrer de l'any passat. Manuel Penal va imputar un delicte de desobediència als dos únics imputats en el cas, els missers Francisco José Carvajal i Maria del Carmen Jiménez. El dia de la compareixença van entrar a la sala substituint un altre misser i haurien incomplit l'ordre de Castro que va prohibir l'entrada a la sala de qualsevol dispositiu electrònic que permetés enregistrar vídeo o àudio. La gravació il·legal de la declaració es va difondre després per internet. El delicte de desobediència està penat de 6 mesos a un any de presó.